16 de març començava el confinament. Les portes de cada casa es tancaven, deixant pas a una infinitat d'històries amagades. Cada persona, cada grup d'individus d'una mateixa vivenda, visquent la mateixa situació des d'una única perspectiva. Un pare amb fills petits, una persona gran sola, un matrimoni, un nen, una persona que realitza serveis mínims, uns companys de pis, una persona cuidadora. Cadascú ho viu a la seva manera. El confinament ens ha dut a seguir pensant, estimant i vivint de portes cap endintre. És per això que volem construir una memòria col·lectiva, on cada persona vinculada a l'abans expliqui en un relat curt el seu confinament. Ho farem en format concurs, on un jurat expert escollirà els millors relats i per Sant Jordi els publicarem llegits i acompanyats amb música. De la resta de relats en farem un recull i ho enviarem a la gent de l'abans perquè la història la fem entre tots. Escriu, doncs, un relat curt i envia'l a avantacasa@avant.cat abans del 20 d'abril posant relat a l'assumpte. I per Sant Jordi estigues atent a les xarxes. Pots escriure en català, en castellà. No importa si és la primera vegada que ho fas, sinó que la teva vivència és el més important.